més o menys. Esta bandera és una bandera molt especial en un any que és clau per a la nostra ciutat. Han pogut comprovar totes les mesures de seguretat que estan implantades a la nostra platja i hem sigut certificats amb aquesta bandera de Safe Tourism. Els establiments que estan adherits al CICTED s'han acollit també a un certificat de Safe Tourism. Ja hi ha 43 establiments certificats en aquesta certificació i 12 més que estan en procés de certificat. Avui esta hissada de bandera és un dia de felicitacions, de que ens felicitem per la feina feta, perquè gràcies a aquesta feina feta hem pogut contindre la pandèmia a la nostra ciutat i hem pogut oferir la seguretat que ens requerien tant els nostres ciutadans com els nostres visitants. A pesar d'aquesta situació que van tenir difícil, Gandia està remuntant i està lluitant per estar en el lloc que està. I aquesta bandera refrenda una mica aquest treball ben fet per part de tots. Sabíamos desde un principio que no iba a valer para nada el indicador de la ocupación, no íbamos a trabajar este año con la ocupación, íbamos a trabajar con la satisfacción y con la seguridad. Y hoy precisamente ese es el reconocimiento, el poder verlo, el poder decir que se ha trabajado bien. Gandia ha fet els deures. Gandia ha sabut que este estiu era un estiu en el que havien de redoblar esforços per a garantir la seguretat de les persones i oferir confiança, i ho hem fet.